Bona tarda, benvinguts a la Biblioteca Pilarín Vallès. Avui tenim aquí un acte del 50è aniversari de l'Escola Guillem de Mont-rodon. Amb la xerrada Aprenem a llegir i escriure en lletra Guillem. I us deixo amb la Vicky Gasch, que ens presentarà la resta de participants. Bona tarda, benvinguts i benvingudes. L'acte d'avui s'emmarca dins de les activitats commemoratives del 50è aniversari de l'Escola Guillem de Mont-rodon. Des del mes de setembre estem duent a terme activitats mensualment per tal de celebrar aquesta efemèride. I avui és tot un honor trobar-nos aquí, en aquest espai de la recent estrenada Biblioteca Pilarín Vallès. I volem donar les gràcies als responsables de la biblioteca i a tot el personal que ens ha facilitat molt les coses i que ens ha ajudat a fer-ho possible. Avui, doncs, emprenem l'activitat del mes de març parlant sobre un dels trets identitaris més importants de la nostra escola, que és la lletra Guillem. Des dels seus inicis, els nens i nenes que han passat pel Guillem han après a llegir i escriure amb aquesta tipografia pròpia del centre. Es tracta d'un tipus de lletra deslligada, senzilla, sense floritures i fàcil de reproduir. Avui ens acompanya aquí a la taula una representació diversa de persones vinculades amb la lletra, perquè al Guillem ens agrada fer xarxa i treballar en comunitat. Les que ens poden explicar de primera mà com es va idear i introduir la lletra a les nostres aules, els que van fer possible que aquesta lletra es dugués a impremta amb la creació dels llibres d'en Pau i la Laia i els que vellen per la seva continuïtat actualment. D'una banda tenim a l'Adelina Palacín, que és mestra de l'escola que actualment ja no es troba en actiu. Va ser una de les persones que va idear la tipografia i la primera que la va aplicar a l'aula. I l'Adelina també és una de les autores dels llibres d'en Pau i la Laia, juntament amb l'Assumpta Verdaguer, que malauradament avui no ens pot acompanyar. D'altra banda hi ha la Montse Canudas, que també va ser mestra de l'escola i actualment ja no es troba en actiu, i va ser una de les mestres que també la va aplicar a les aules i sobretot la persona que l'ha reproduït amb més precisió, perquè la Montse va ser la persona que va fer tots els textos manuscrits dels llibres de les primeres planes d'en Pau i la Laia, tant dels llibres de lectura com dels quaderns. Després tenim també en Josep Tió, que en el seu moment va ser pare del Guillem, professor de l'Escola de Mestres i també director d'Eumo Editorial, que va jugar un paper molt important en el moment de la creació dels llibres d'en Pau i la Laia. I d'altra banda també tenim a la Pilarín, que va donar forma a en Pau i a la Laia, la tenim amagada allà al darrere, i és un honor que ens hagi pogut acompanyar avui aquí en aquesta biblioteca que precisament commemora el seu nom i la seva trajectòria com a ninotaire a la ciutat de Vic. A la meva esquerra hi ha en Xavi López, mestre i actual cap d'estudis de l'Escola Guillem de Mont-rodon, i la Diana Piferrer, actual presidenta de l'AFA del Guillem, que a més de ser mare del centre, també n'és exalumna. I un cop presentats tots els membres de la taula, no m'allargo més i cedeixo la paraula a l'Adelina perquè ens posin antecedents d'on va sorgir la lletra Guillem i de com es va idear. A veure, tot i que m'agrada parlar dreta, ho provaré de fer asseguda, si no ja m'aixecaré. El primer de tot, l'agraïment als mestres que heu tornat a confiar en la lletra i als pares que vau aprendre amb aquesta lletra i que l'heu tornat a animar i que ara serà la perfecció de la lletra Guillem. Per parlar dels inicis, ens hem de traslladar a l'any 1976. Tot just ni feia un any que es havia mort en Franco. Per tant, l'escola, què era l'escola o què hi havia? Doncs hi havia dos tipus d'escola, l'escola nacional, escuelas nacionales, que depenien del Ministerio de Educación y Ciencia de Madrid. La Generalitat encara no
no se'n sabia ni fums, no en teníem ni idea si hi seria o no hi seria. I després hi havia les escoles privades, algunes eren religioses i altres eren confessionals, i aquestes confessionals o laiques, no sé com dir-ho, les formaven sobretot associacions de pares, com per exemple pot ser el cas de l'Andersen, que una de les fundadores va ser la Dolors Rovira. És a dir, sí, que aleshores l'Andersen era una escola privada i que va començar a fer l'ensenyament en català d'entrada, suposo. Aleshores, a finals, hi havia molt moviment pedagògic i amb ganes de renovació, i s'havia creat sobretot l'Associació de Mestres de Rosa Sensat, que cada juliol, els primers 15 dies, es feien cursets. Jo justament aquest any havia anat a fer-ne un, a l'Escola del Bosc, allà a Montjuïc. Però aquests cursets no em van motivar, o no recordo massa el que vaig fer, però sí que em va motivar un, que a finals d'agost d'aquest any, del 76, el doctor Guixà, que era un metge i logopeda, va venir a fer una xerrada a l'Escola Sant Tomàs, que ara és l'Estel. I aquest minicurset estava pensat sobretot pels mestres de Sant Tomàs, però també per logopedes i per mestres d'educació especial. Però alguns altres que no teníem aquesta categoria també ens hi vam colar. I entre aquests, doncs, una vaig ser jo. Després, aquest senyor ens va explicar què feia ell amb els nens que tenien dificultats de lectoescriptura. Doncs amb nens que ja tenien 8, 9, 10, 11 anys i que havien fracassat i no n'aprenien, i a les seves escoles ja els havien donat com per inútils, parlant-me així, que no n'aprendrien mai, doncs ell els agafava i els deia que havien de començar de nou. Tot el que havien après, aparcat. I aleshores calia començar amb una lletra sense enllaços, lletra pura, que era la lletra desenganxada. I aquests nens que els havia costat tant van aprendre a llegir i escriure molt de pressa. I això per ell era una satisfacció tan gran que doncs ho explicava. Ho anava a explicar i ho explicava d'altra gent. De tota manera, de tota la gent que hi érem, em sembla que l'única que ho vaig portar a terme vaig ser jo. No ho sé, però no ho sé que ho fes ningú més. Doncs em vaig fer aquesta reflexió. Si aquesta lletra ha servit perquè uns nens han reaprès a escriure i a llegir, també haurà de servir per nens petits que s'han d'iniciar amb el coneixement de les lletres. I així em vaig ser una mica imprudent i em vaig tirar a la piscina quan vaig anar a una escola que ja acabava d'arribar aquell setembre. Això va ser l'agost, doncs al setembre, que era l'Escola Guillem de Montrodon. I vaig dir, mira, ho provaré. I ningú em va dir res. Els mestres de l'escola doncs els hi va semblar bé. Sempre amb la idea de que passaríem, en un moment determinat, passaríem a la lletra lligada. Per tant, els nens de P4, que aquí tenim 3 representants, 3 noies representants, que voldria que us aixequéssiu i us giréssiu perquè tothom us vegi. Molt bé! Van ser les que es van iniciar amb aquesta lletra. Clar, de passar del castellà al català, en una escola nacional no es donava. Amb les privades sí, però a la pública no estava autoritzat. I em vaig llançar a la piscina. Hagués pogut donar un cop de cap gegant i que em sortís un nyanyo impressionant,
però de moment no va passar res. Com que al claustre ningú s'hi va oposar, doncs jo vaig presentar les vocals i tots els exercicis que fèiem, tots eren en català. És a dir, que era escola catalana, no escola que fa català. Perquè a l'escola, a segona etapa, ja hi havia gent de l'Òmnium, que pagava l'Òmnium, que feia en català. És a dir, que va ser la primera pedra per convertir l'escola en escola catalana. Una altra cosa que vaig fer, clar, fèiem el mètode sil·làbic en castellà, que això és fet per tot, perquè era potser el llibre que resolucionava més aquest problema, perquè en castellà és molt fàcil, al tenir només les vocals, les 5 vocals, doncs tothom fèiem servir el mètode Palau. Però, clar, al fer-ho en català no em va servir aquest mètode. I com que a P4 es pretenia l'aprenentatge de les vocals, doncs vaig idear això, una caseta, que ara us he fet un esquema molt petit, que va ser de la manera que els nens s'adonguessin de la varietat del nostre sistema fonètic a nivell de vocals. I aquí teníem les grogues, no tenia els colors ben adequats, els rotuladors hi ha hagut de fer una mica de trampa. Les grogues, les grogues serien les obertes, les taronges les tancades i les vermelles que les he hagut de fer brutes perquè si no es confonien amb les tancades són les que creen confusió, és a dir, que serien les vocals neutres, la A i la E que són les vocals neutres i la O que fa tan sovint U en paraules llargues, que és aquesta que està a la U, perquè aquí estan juntes segons el so que fan. Aquestes fan el mateix so, aquestes dues també, perquè quan fa... I aquí són les dubtoses, les del pis de baix. Les del pis de dalt són més complicades perquè fan referència a vegades als de baix. I a dalt hi ha la I, que és la reina, la que no té cap problema, i que els nens és la que prenen primer. En català suposo que encara ho fan ara. Doncs va, ja heu vist aquesta caseta i aquí això es podia manipular perquè hi havia uns velcros, la caseta era de fusta, hi havia uns velcros que segur que la Teresa Riba la va fer servir molt i en te'n recordes, i els nens les hi trèiem, les havien de tornar a posar i a més servien per treballar els sons, perquè deies, a veure, pi, quina vocal has sentit? Doncs ja tocaven la I, sol, os, i d'aquesta manera anàvem discriminant els sons i també ja més complicat, una mica més complicat, era que ells havien de buscar paraules amb un so determinat i també hi jugaven pel seu compte. És a dir, que a P4 no hi va haver gaire problema perquè aquesta caseta ho va solucionar l'aprenentatge de les vocals. Ara sí que ja la pot retirar, Montse. Bé, però el problema va arribar a P5. Va resultar que la Sacri vam fer un tracte, ella se'n va anar a P4 i jo me'n vaig anar a P5 per continuar aquesta experiència, a veure què passava amb les consonants i aleshores per allà per aprendre a llegir, perquè a P4 no ho havíem fet. Doncs què em va passar? Que aleshores sí que em vaig enfonsar a la piscina, perquè va ser una feinada terrible. Havia de fer un llibre per llegir, perquè no n'hi havia cap, amb lletra desenganxada i català, ni en castellà suposo, però en català segur que no. I a més, havia de fer tots els treballs, renovar tots els treballs que hi havia amb lletra enganxada, i això em suposava, i a més em va caure del cel així com una espasa de Damocles, que em van, així de cop, que la Sacri va ser la culpable, em van anomenar directora. Tutora de P5, directora, i amb tot aquest fandango de la lletra. Bé, doncs, per sort, aquest any, quan jo ja feia P5, va venir la Mari Carme Novelles, que també ens havíem trobat
amb el curset d'en Guixà. És a dir, que ella també hi havia estat quan va parlar de la lletra desenganxada. I doncs em va anar molt bé perquè m'ajudava, em donava idees, o jo quan tenia dubtes li preguntava, i així amb el meu esforç de la meva mà xapussera, que la meva sí que ho és, la teva no, vaig haver de, perquè això de xapucera ens ho deien molt a l'escola abans, vaig haver de fer dibuixos i el text esforçant-me molt. Però al final ho vaig aconseguir i els nens van llegir força, van llegir bé tota la part que els hi van presentar. Ara, arribem a primer, hi ha l'Assumpta. L'Assumpta té dues opcions. O continua fent la lletra desenganxada o ens passem a la cursiva, a l'enganxada, que és el que preteníem, el que teníem ja pensat. Però l'Assumpta em va dir, mira, fem una cosa, si tu m'ajudes a fer el text, jo faré els dibuixos del llibre de primer, perquè ell en sabia molt més que jo de dibuixar, i després també prepararé tots els treballs i el quadern de llengua i tot, i ho faré jo. I jo vaig dir, doncs va, fem-ho. Però pensa que hauràs de passar la lletra enganxada, li vaig dir. Sí, a final de curs ho faré. Però va arribar a final de curs i va dir que no, que ho fessin a la segon. I a segon hi havia la Vicenta. I la Vicenta va dir, ja ho faré, i amb el faré va passar tot segon i es va acabar el segon i encara no hi havien passat. Perquè totes les mestres els hi agradava com escrivien els nens. I al final van passar tercer. I la Maria Teresa, que era tercer, li vam dir, ara sí que ho has de fer, I ella va dir, no ho faré, no vull fer la lletra enganxada. I en aquell moment ens vàrem reunir tots els mestres de l'escola i vam decidir que ja aquesta lletra seria la lletra Guillem. És a dir, que no va ser perquè no hi fos oportunitats de passar-nos a la lletra enganxada. Bé, a veure on soc ara. Em sembla que estic bastant ja ho he explicat bastant tot, però hi ha una cosa que la vull llegir. La vull llegir perquè la vull dir exactament com l'he escrit. Però el que m'he guardat pel final és un altre fet molt important relacionat amb el que acabo d'explicar. El curs 78-79, quan els nens pioners de primer i nenes ja eren a primer, va arribar a l'escola aquesta mestra d'aquí, la Montse Canudes. La seva lletra era una passada. El traç segur, clara, preciosa. No, semblava feta amb ordinador, que aleshores aquests aparells per a nosaltres encara no existien. La lletra de la Montse ens va meravellar a tots, als mestres i als nens i nenes. I es va desencadenar la febre per escriure bé. I a més, tots els cartells de l'escola, tots els feia ella. És a dir, que lluïem que no us ho podeu imaginar. La gent que venia quedava bocabadada. Oh, que bé qui ho ha fet això. Oh, però qui té aquesta lletra? El seu model impecable el van perdre massa aviat, quan tan sols feia 10 anys que era a l'escola. Gràcies, Montse, per haver-nos portat la perfecció i la pulcritud i, sobretot, per haver pogut compartir amb tu, totes nosaltres, tantes experiències enriquidores. Gràcies. Bé, l'Adelina, és que tothom era fan de tothom en aquesta escola. O sigui, jo meravellava de les parvulistes que hi havia, de les de primer. Jo allà vaig aprendre de mestra.
perquè, esclar, quan surts saps moltes coses, però quan et trobes amb la realitat és aleshores quan veus que l'educació és una altra cosa. Però és això, admiració que teníem, no us penseu això dels rètols que la gent venia. Jo no me'n vaig enterar de res, d'això. Jo sí. Bé, bona tarda a tots. Jo vaig arribar a l'escola l'any 78-79 i vaig trobar una escola amb un grup de mestres extraordinari. Molt arriades, i arriats també n'hi havia. I amb moltes ganes de donar qualitat a l'escola pública. A Sant Cugat també vam sortir, que jo havia tingut també en Pep, en Josep Tió, a l'escola i vam sortir amb aquesta idea. L'escola pública hi havíem de donar qualitat. Tal com ha dit l'Adelina, el curs 76-77 ja s'havien qüestionat l'aprenentatge de la lectoescriptura en català d'amagat. I també el tipus de lletra que presentaven els nens. Una lletra sense lligams, en dèiem llavors. Només d'arribar ja em van dir que jo havia de fer música i la lletra dels 2 primers llibres de lectura que estaven elaborant. M'ho va dir la directora. Que ara els hem posat tots amb un de sol, que són aquí. I amb la lletra de la Montse, que van guanyar una categoria que no us ho podeu imaginar. Després, per exemple, mira aquí es pot veure, vull dir, tot a mà, imagineu-se. Quan no hi havia, no sé si corria el típex encara en aquell temps. Continua. Ens havíem fet molts farts de repetir coses. De fet, ens havíem de fer tot el material perquè al mercat no hi havia res, ni quaderns, ni contes, res. Per tant, ens ho havíem de fer tot i a l'hora de confeccionar el nostre vocabulari, el nostre abecedari, li van donar el nom de lletra deslligada, finalment, per diferenciar-la de la lletra script. Volíem utilitzar, tal com ha dit, un model de lletra que després ens permetés fer lletra lligada sense haver-la de modificar. I això, que no va arribar mai. La tercera havia de ser segur i no va arribar mai. Per tant, jo vaig ser la copista, l'escrivant, l'escriventa, com no vulgueu dir, del primer llibre i del segon de lectura. Al principi vaig intentar començar a dibuixar les grafies de les paraules en bona lletra, perquè jo venia de monges i jo feia una lletra enganxada, doncs, bueno, la que ens havien fet repetir i repetir moltes vegades, tot i que em deien xapussera, tal com ha dit també. Sí. Jo tenia les lletres de l'abecedari davant per no oblidar res, perquè segur que em hagués rectificat, però res del que havíem quedat o que havíem de tenir en compte. Després van venir les primeres planes, els llibres d'en Pau i la Laia, llibres proposats per en Josep Tió, que era pare de l'escola, com ha dit ja la Vicky, professor de la universitat i director d'Eumo Editorial. Ella ens explicarà una mica com van sorgir aquests llibres. La proposta. Ja va per aquí? Sí, ja va. Costa molt de seguir això que han arrencat aquestes dues, A veure, jo com a pare de l'escola, o nosaltres com a pares de l'escola, que hi vam arribar, em penso, el 78 o 79. I el que recordo és que un dia, però ja no el 78 o 79, sinó el 80 enllà, em penso que era el 80, el 81, el 82. No m'ha quedat
no en tinc referències escrites. Em van cridar l'Adelina i l'Assumpta. I em penso que també hi havia la Carme Novelles. I vaig pensar, què passa? Que aquí si n'hem fet alguna, o si els fills n'han fet alguna d'estranya. I no, em volien comentar això que han explicat tan elaborat elles i que jo no m'havia ni plantejat del tipus de lletra. Sincerament, no m'ho havia plantejat. I, esclar, em van dir, posat amb aquests antecedents, et poses a rumiar sobre això, sobre el tipus de lletra. I, esclar, llavors t'adones, un cop comences a rumiar-hi, que la lletra lligada, aquella lletra que havíem fet sempre i que pensàvem que ja naixia amb els fonaments de l'escola i que venia, és a dir, com quan et lleves t'has de posar sabates, doncs quan comences a escriure has d'escriure amb aquesta lletra. I doncs resulta que, esclar, si ho analitzeu bé, és una lletra que no la veieu enlloc. No l'heu vista mai enlloc. Anant pel carrer no l'heu trobada només amb els anuncis de la Coca-Cola, i prou. O del cacaulat, no sé si el cacaulat també. Però són els dues únics vegades que hi ha lletra lligada. Tota la resta sempre és deslligada. I no solament deslligada, sinó lletra de pal, lletra majúscula. Tan petita o tan grossa com vulgueu, però lletra d'aquestes. Fins i tot els llibres que van destinats a aquests mateixos nens que a l'escola estan obligats a consumir la lletra lligada, fins i tot els llibres que troben a la biblioteca i que troben a les llibreries i que troben a tot arreu, és amb lletra d'impremta. No és amb... Els llibres de contes que volen llegir no eren mai. Ara sí que se n'ha fet algun, perquè hi ha hagut alguna editorial que ha pensat que així potser en vendria més. Però, tret d'això, tota la resta és amb lletra de tipus, lletra separada. A més, clar, els títols de televisió, els rètols de la televisió, que van començar a venir llavors també, perquè les televisions tampoc eren d'ús comú a tot arreu. Mai veieu lletra lligada, mai heu vist lletra lligada per televisió. Sempre ha sigut lletra escrit, sempre. Si busqueu una adreça, heu d'anar a un lloc determinat, els rètols dels carrers, els noms dels carrers, no són mai amb lletra lligada. És que no la trobeu enlloc. Això, i és una reflexió que, bueno, és una mica com si aquí els nens haguessin de... És molt sensible, això. Com si els nens haguessin de començar a estudiar els arbres començant pels baobabs, i que després, al final de tota la rècula d'arbres, hi trobéssim el pi o l'alzina. Doncs, bueno, el baobab aquests que hi ha no sé on és el que planteja l'escola, la lletra manuscrita lligada, que és totalment estranya a la societat on viuen els nens. A més, llavors ve tot l'embolic intern de l'escola, els embolics interns. Resulta que sí que s'ha fet el pas a fer, a vegades a P3, a vegades a P4, perdoneu la nomenclatura, ja sé que ara és EI o I3, I4, no sé si llatina o Y. Ara ja comença abans la lletra de pal, que en diuen les majúscules, perquè són les més fàcils, realment són molt més simples aquestes. I s'ha generalitzat ja, vull dir, en qüestió de molt poc temps, es va generalitzar pràcticament a totes les escoles que els nens comencessin
el primer contacte amb les lletres, amb aquest tipus de lletra, lletra de pal. I això va endarrerir un parell d'anys l'entrada de la lletra lligada. Però, esclar, resulta que es va endarrerir un parell d'anys la lletra lligada, entrar amb la lletra lligada, però immediatament l'any següent ja havien d'entrar amb la lletra d'impremta perquè els llibres ja eren amb lletra de tipus, d'impremta. O sigui que en qüestió d'un parell d'anys, aquestes pobres criatures de 5 anys, de 6 anys, estaven en contacte amb 3 tipus de lletres diferents. O sigui que si els hi volíem fer fàcils les coses, no era tant, perquè si agafeu una S de pal, una S de lletra lligada o la S del Guillem, per exemple, són 3 mons diferents, i no diguem la X o la F, la terrible F. Jo no vaig saber-la fer mai, la F de la lletra lligada. Hi van haver moltes coses que no vaig saber fer, com suposo que tots vosaltres. A més, la lletra lligada jo la trobo que és lenta de desxifrar i lenta de produir. Imagineu-vos un quadrat, imagineu mentalment un quadrat i dibuixeu-hi una X de la lletra lligada. Comenceu a fer el revolt que baixa, que puja, un altre revolt i un altre revolt per sortir del quadrat. Això és la X amb lletra lligada. Feu-la ara la X amb la lletra del Guillem. Un pal i un pal, ja està. I això passa amb moltes lletres. La humil S, la S, que és tan normal i que n'hi ha tantes, agafeu aquest mateix quadre i heu d'entrar-hi per l'esquerra, però no pel mig, sinó una mica més avall, un terç del quadre. I heu de pujar fins a dalt, però no al mig, sinó fins a un terç del final, baixar, fer una panxa i després sortir pel mig, ara sí, pel mig. Totalment irregular, totalment estrambòtica, la S. I la S n'hi ha a carretades de S's. Agafeu la S del Guillem o la S de la lletra de pal, de les majúscules, i feu una serp i ja està. Encara que no us surti ben bé la serp, però es reconeixerà que és una S. Bé, eren difícils de produir i difícils de reconèixer per uns ullets inexperts. Posem-nos en el seu lloc. A més, és poc funcional. Estic parlant de la lletra lligada, no d'una cosa estranya. Estic parlant de la lletra lligada. És poc funcional. En l'època dels clics, que amb els nostres nens ja els agradava, i penso que això continua agradant i ha agradat sempre, no? Les peces aquestes que permeten de fer-ho tot, amb els clics, a l'època d'IKEA, ara, a més, que pots muntar tot el que vulguis, no hi poseu la lletra lligada, que no us sortirà. Ara el que surt és la lletra clic, aquesta que pots posar i treure, pots posar peces i treure-les. I a més, han sortit una altra cosa que acaba de arrodonir tot aquest xafastre, que és els teclats, els ordinadors, els mòbils, les tauletes, que no hi ha cap més possibilitat que entrar-ho lletra per lletra i individualitzades i separades. Sí que hi ha hagut alguns intents, penso que poc lúcids, que el que escrivies amb el teclat, separant les lletres, llavors per pantalla se't presentava lligat com si ho escrivissis a mà.
Però bé, com que això no s'ha traslladat en els despatxos ni s'ha traslladat amb les empreses ni enlloc, no té futur. Vull dir, les coses que tenen futur són les coses vives, les coses quotidianes, les coses que ens serveixen, i aquesta no ho era. Bé, hi ha una altra cosa encara, i és que un dels elements de defensa de la lletra lligada que fa que moltes vegades hi hagi mestres o escoles que vulguin mantenir-se amb la lletra lligada, un dels elements que es diu per defensar la lletra lligada és que és la tradició que fa des de sempre que l'escola ha treballat amb aquesta lletra i que, bueno, per això hi ha tantes resistències a canviar. Això és veritat que l'escola ha treballat bàsicament amb aquest tipus de lletra, però no vol dir que sigui el tipus de lletra de la societat. A veure, a més, recordeu que fa 200 anys no hi anava ningú a escola, o sigui que no podia pas ser la lletra de l'escola si no hi havia escola o si la gent no hi anava. A més, si agafeu textos d'aquells clàssics dels pergamins i us els mireu amb detall, sembla com si de tant en tant hi ha dues lletres enganxades o tres i després separades i moltes de separades. O sigui que, vull dir, la tradició ens la fem venir com ens vagi bé. A més, pot ser que sigui la tradició, en certa manera, de la nostra tipus de lletra, però hi ha moltes altres lletres. Agafeu les lletres, els escrits àrabs, els escrits orientals, i són signe per signe, no hi ha res lligat allà. Els que escrivim d'una ratlla fins a l'altra, d'una punta de ratlla fins a l'altra, seguit, érem nosaltres, quan teníem 11 o 12 anys. Però si volíeu escriure de pressa, reviseu els vostres apunts, reviseu el que escrivíeu quan teníeu 14, 20 anys, 22, i totes les coses que apreníeu així escrivint molt ràpid, mireu-ho amb detall i veureu com se separa. Com més de pressa escrius, més tendeixes a separar els elements. I com que a casa ja en teniu de llibretes amb aquests apunts, ja us ho espavilareu. A part de tot, hi ha el que deia l'Adelina, amb el doctor Guixà, que realment, si agafem tots els llibres, els materials per als nens amb dificultats, els materials de reeducació aquí, fins i tot publicats aquí, en castellà, perquè en català no n'hi havia, tots, la majoria eren amb lletra separada, amb lletra d'impremta, tipus d'impremta, quan l'escola s'esforçava a fer lletra lligada. O sigui que tot allò que fa més fàcil la vida amb els nens que tenen dificultats, també la fan més fàcil amb els que no en tenen. I això és el que sempre havia predicat la Maria Montessori. Sempre. Bé, jo... Molt bé. Amb aquí ho passo ara. Sí, ens agradaria que la proposta que vas fer per poder fer els contes d'en Pau i la Laia, t'ho van demanar elles o ho has proposat tu? Què va ser primer, l'ou o la gallina? No ho sé. Jo sé que tu, veient els treballs de la Mar, vas dir, ostres, potser ens ho hauríem de plantejar, això d'aquests llibres. Segurament. Fer uns contes individuals per aprendre a llegir amb lletra desenganxada i tot plegat, i aleshores ens vam posar a fer els 10 contes, i quan els 10 contes van estar fets, ara qui els dibuixa? Ah, sí, això sí. La Pilarín va ser la que vam escollir i que ella ho va acceptar.
Clar, perquè també podia haver dit, mira, jo no, vosaltres no sou famoses. Jo tampoc. No, ja ho sé que no ho diries. Amb la Pilarín sempre, de totes les coses que havíem fet, sempre havíem comptat amb el seu suport a tots els llibres que havíem fet. Jo ho suportava molt, perquè ja els feia supersònics. Ja els feia molt savis, molt espavilats, amb moltes ganes de fer les coses ben fetes, i és un gust treballar amb gent així. Això ja ho vaig veure. Bé, ja veieu que havent nascut aquests 10 contes, doncs la meva feina de copista amb els llibres d'en Pau i la Laia no se'n va acabar. Però em feia il·lusió. M'hi vaig passar moltes hores escrivint, però era feliç, pensava. Els nens que venen d'un món oral, les paraules que saben només existeixen en la seva veu i ara aprendran a llegir-les i escriure-les. La feina, per tant, que feia era important. Vaig fer els llibres, 10 llibres, en català, en castellà, en valencià i en euskera, amb lletra lligada i la nostra. Amb l'euskera m'hi feia mal. Hi havia unes paraules tan llargues, després vaig saber que hi havia preposicions, articles enganxats en aquella mateixa paraula. I llavors això també em va donar oportunitat per fer exercicis de memòria. A veure si aquesta escarrata catampassuna, si la retens i la pots escriure. Se m'escapaven moltes faltes, però no només amb euskera, sinó també amb les altres. Vull dir que havia de repetir coses. Després, en Josep Tió ens va demanar de fer un quadern per cada conte. I un quadern per cada conte, i totes tres, ens hi vam posar. Hi havia exercicis que ja es feien a l'escola, a la classe, i també n'hi vam incorporar bastants. Els vaig escriure amb lletra lligada i amb la lletra del Guillem, en català, en castellà, que n'he portat un, primeres pàgines, i també en valencià. Sí. Va ser llarg fer aquests quaderns, però estaven contentes de com ens n'havíem sortit. En aquest moment crec que aquests quaderns encara serien vàlids, però per treballar l'escriptura. El que és evident és que s'haurien de millorar la presentació, fent-los més atractius, més espaiosos, donar-hi color i reduint sobretot el nombre d'exercicis, perquè n'hi havia molts. Bé, aquesta va ser la meva feina i tota la meva vida estaré agraïda a l'escola, a les mestres, per donar-me aquesta oportunitat. A estones em veia com un monjo de l'edat mitjana, allà perquè, com que amb tantes hores, pensava, només t'hi faltaria una espelma aquí. Ha estat una experiència molt important a la meva vida. Gràcies a tots. A tots. Ara la Pilarín ens explicarà que on van sortir en Pau i la Laia. Com són aquests nens? No, això que us deia, vàrem uns dibuixos per explicar a la classe. Però jo sabia que existia Eumo, també. I vàrem anar parlant
i vam dir, i si ho diguéssim a Eumo? Ara no sé si va ser al revés, si Eumo ho havia vist i ens ho va dir nosaltres. Jo ara això no me'n recordo ben bé, però sé que vaig quedar molt enlluernada per aquest projecte, perquè no es pot negar que nosaltres veníem d'aquell passat en què totes les coses eren posades sota sospita i qualsevol cosa en català més. I les senyoretes, aquestes que venien, eren com una Rottelmeier, però trempades. Ho veies que estaven pels nens i que tenien ganes d'ajudar els nens. I això, en el moment de fer el canvi de l'escola en castellà i en català, jo crec que va ser una cosa clau, fonamental. I sortia també en Terri, que era aquest contacte amb la naturalesa, aquesta cosa tan normal que tenien els nens de tenir un gos a casa seva. I la Laia era un terratrèmol, com els mestres us heu trobat moltes vegades. I la Laia havia d'aprendre sent aquest terratrèmol, amb el seu caràcter, amb la seva manera de fer. I en Pau era assenyat i estudiós, i també aquest nen, aquesta figura, també existia. A mi m'agradaven, perquè sempre et feien fer nens superherois, nens herois que feien coses meravelloses. Aquests no, feien coses normals. I em sembla que aquesta faceta també va molt bé als nens, de veure que hi ha nens que fan de nens. I això és la meva experiència que m'ha agradat molt, de fer amb elles. Que va ser en Josep el que ens va dir: què us sembla si anem a veure la Pilarín? Perquè en Josep ja havia treballat amb tu amb llibres que havien fet a la universitat, no, a l'escola universitària, i per tant havia tingut molta relació. Vaig aprendre molt de tota aquesta gent, perquè jo no venia del món pedagògic, jo feia dibuixos per passar-m'ho bé i per ajudar a passar bé als altres, però el contacte amb el món pedagògic em va anar molt bé, d'acord. Resulta que els nens i nenes, per escriure bé, els hi vam donar, a part d'un bon model, un model perfecte, els hi vam donar unes pautes. Entre aquestes hi havia doncs, els traços, el que eren pals, el que eren rodones, el que era en forma d'ametlla, com per exemple la A, la rodona, la O, la... Però aleshores com els situem a l'espai aquestes lletres? Doncs teníem una pauta de 3 camins o 3 espais diferents en el que en un hi havia les lletres de terra, que vivien a la terra, perquè als nens els agrada molt que els hi expliquis històries que s'assemblin a la nostra vida. Doncs hi havia les lletres de la terra, que són totes les que són peixetes, totes les vocals, i després doncs, la S, que en Josep n'ha parlat, la B baixa, la R, en fi, que us he de dir, ja les coneixeu totes. A veure... Això...
B baixa encara, la X i la Z, amb llacet. Després hi havia les que baixaven del cel i es quedaven a viure a la terra. La L, la T, la K, la H. Vèiem també que era molt important ensenyar-los l'inici, per on havíem de començar. Jo una vegada vaig anar a Rússia i vaig pensar, com la faries aquesta lletra? N'hi havia de molt estranya. I la veritat és que si m'haguessin dit per on començar, segurament que m'hauria sortit. Doncs bé, llavors es van inventar això del cel. Bueno, amb en Josep Tio m'ha dit, diu, és com l'ejército. El tio Tierra, mar y aire. Tierra, mar y aire. Exacte, exacte. Sí. Llavors hi havia... sí, encara hi havia la P. No, la P ja toca el mar. I ara després hi havia les que remullaven, les que posaven el peu al mar. La P, Vivien a la terra i posaven el peu al mar per refrescar-se. la J, Y, la G, i la Q. També. Amb el llacet, també. El llacet. I al final hi havia la capitana, la que ho acaparava tot. Cel, terra i mar. Ja que han parlat de l'exèrcit, doncs hi havia la capitana i tot. La F. La F, que ho acaparava tot. Terra, mar. Cel, terra i mar. De la terra i el mar. I la del cel, terra, mar. Molt bé. Jo? Sí? En Xevi? Molt bé, doncs i ara què, no? Doncs això, fa 50 anys a l'escola i em fa gairebé els mateixos d'aquesta lletra, no? I es manté això a l'escola, no? Bueno, la majoria que sou d'aquí, com que ja coneixeu, sabeu que anem mantenint, que l'estem treballant, que és la nostra, segueix sent el nostre estendard o la nostra bandera. No hi ha molt temps ni tampoc creiem no creiem que fos el moment de parlar de com fem tot el procés o de com ho treballem nosaltres ara, perquè a més amb la classe magistral que ens han fet potser aquí no estaríem, no? Però sí el per què l'estem mantenint 50 anys després, no? Hi ha poques coses que es mantinguin potser 50 anys a molts llocs, no? I moltes de les coses o molts dels aspectes que han anat comentant són el per què hem decidit mantenir-ho, no? Per exemple, el que deien de la claredat i la rapidesa d'escriure, que ho deia en Josep Tio, no? És una lletra superclara, al no haver-hi els enllaços
que ho ha dit al principi també l'Adelina, és una lletra pura, simplement és la lletra tal qual, tal com és, no cal pensar que cadascú fa l'enllaç com vol, no? Hi ha la lletra i només és la lletra A tothom la reconeix, la B tothom la reconeix, no? I és un aspecte del que hi donem importància, no? I la rapidesa d'escriure. D'inici, quan t'ho planteges, dius, escriure separat és una cosa, et sembla que ha de ser més lent de fer, no? Però veritablement, quan et mires la lletra d'adult, que el fem per anar ràpid, perquè no fem res per anar lents els adults, tots fem lletra deslligada. En lliguem un parell, no? Fem un parell, però ningú està fent tota aquesta motricitat amb la mà que ens alenteix molt la lletra, no? Què més? El tema de la relació amb la vida, que també ho comentava, no? Cacaulat i Coca-Cola, no? I poques coses més a la nostra vida existeixen. Passar de lletra de pal amb els petits, que és la més senzilla de traç, a la lletra que més vegades poden veure la canalla, la quitxalla pel carrer, no? Un dels aspectes que també a vegades, quan hi ha gent que ens demana, no, és el tema de separar les paraules. Però si ja estàs amb la lletra lligada, el que ens permet és que hi ha una separació. Al moment que deixes de lligar la paraula, en comences una altra, no? Quan fas la lletra deslligada, sembla que tot sigui una corrua de lletres una al costat de l'altra. En el fons, el nen, la nena que ja sap escriure, o que escriu, no que sap, sinó que escriu amb la lletra Guillem, escriu una paraula i l'altra en fa una separació diferent. Igual que la faríem amb lletra lligada i acabem d'escriure i no escrivim al costat, bé separem les lletres, una paraula d'una altra, bé l'estem separant, tant si ets petit com si ets gran. Tu el que discrimines amb el so d'una paraula l'escrius, separes, una altra discriminada, pot ser que sigui encertat o no, depenent la discriminació auditiva que tinguem, no? Però les paraules les anem separant de manera... Vull dir que ja les vas separant en el moment que vas sentint-ho, no? No necessites que et diguin no, mira aquí, separa o no separa, no? Tot i que hi havia coses... Em sona allò del dit i les famílies de lletres que anaven i tot això. Un recurs era que cada paraula és una família. Una família pot tenir 5 persones, 2, 1, i aleshores cada família està a casa seva. I d'una casa a l'altra no s'hi passa de dret, has de deixar un espai. Doncs aleshores, amb aquesta idea de que les que viuen, que són de la mateixa família, han d'estar juntetes i a l'altra família no pot estar enganxada amb la primera família, la segona, sinó que també ha de deixar un espai al carrer perquè les cases, bueno, és una història, vull dir que es pot explicar com es vulgui això. I també l'altre recurs és posar-hi el dit. Quan has acabat la paraula poses el ditet, el nen posa el ditet i comença l'altre. És a dir, que són 2 maneres de fer-ho, de dir-los com s'ha de fer, perquè n'agafin consciència. Després ja no cal, és al principi només. I el mateix després anirem passant endavant i veureu que hi ha textos de... Hi ha materials. Materials, sí. Materials que d'allò... No tenim els primers plans. Bueno, materials que us anirem ensenyant ara, que també heu pogut veure allà a l'entrada amb alguns dels... allà a l'entrada amb llibres i amb un llibret que hem fet una mica de recull d'activitats, que es veu que l'alumnat quan ens arriba a 6è, bueno, no només l'alumnat, ara estava veient fa estona aquí escrivint aquí al costat i pensava que la part de personalitat que té la lletra que és veritat, que es veu una mica Ha quedat una mica així. que es veu que és una lletra diferent, la B alta, la R, són lletres que tenen aquest toc especial que veus que qui ha estat aquí el Guillem té aquest punt, amb aquesta personalitat pròpia de la lletra Guillem. I llavors el valor d'inclusivitat que té aquesta lletra, d'on va néixer, la idea aquesta de néixer de si l'alumnat amb moltes dificultats amb la lletra pura li és més fàcil aprendre a llegir, aprendre a escriure, com no ho hem de fer amb tot qualsevol altre alumnat sense dificultats. Això és superinclusiu, és fer una cosa per tots
que serveixi per tothom és la base, no? És una cosa increïble i aquesta lletra ens ho permet, no? Aquesta facilitat, aquesta senzillesa de la lletra ens permet aquest punt d'inclusivitat, no? Clar, com han dit, tot això estava molt maco en el Pau i la Laia, en els llibres dels primeres planes per treballar l'inici de l'escriptura, però clar, va arribar un moment en què aquests primeres planes amb lletra Guillem van quedar descatalogats, no? Llavors, d'alguna manera o altra, s'havia de continuar aquesta lletra. Va haver-hi aquí cap allà darrere mans que ho van fer-ho amb la seva mà també i van crear el material, que fan així amb la mà, que no es veu amb la càmera, que van anar creant el material amb la seva mà, però clar, era feixuc, era costós, no? I van aparèixer, no aquests d'aquí, perquè són molt més prims, però van aparèixer unes torres així grosses que servien per poder-ho fer tot més ràpid i fer-ne més còpies, potser, no? Però ens faltava aquesta lletra dins de l'ordinador. Al centre hi ha hagut diferents, em sembla que són 2 tipografies de poder guardar dins l'ordinador per poder fer la tasca a nivell digital, si no m'erro en són 2, que eren adaptacions de lletres que ja hi havia. No me'n recordo quin va ser el primer, el segon em sembla que van fer-ho... Sí, però em sembla que el primer i el segon ja van fer-ho amb vosaltres, amb l'equip directiu anterior nostre, em sembla que va ser, o amb la Montse, no me'n recordo en quin punt va ser. La primera fa molt, però la segona, la primera adaptació, no me'n recordo ara en quin moment va ser així, que ens permetia fer tota aquesta creació de material que nosaltres volíem fer amb la lletra Guillem, que era la que nosaltres fèiem, i no haver-ho d'estar fent tot a mà. Evidentment molt més costós en quant a temps. I és una de les coses que ara mateix estàvem, de dir, les 2 fonts que teníem no ens acabaven de servir perquè no eren ben bé pures i brillants com la lletra Guillem verdaderament és, i aquest any ens hem posat, amb els 50 anys, ens hem posat a mirar aviam com ho podíem fer, no? I gràcies a l'AFA hem aconseguit una tipografia que després us presentarem, que és el gran, jo penso que és una cosa extraordinària d'aquí en endavant de poder tenir ben bé aquesta lletra i poder treballar amb dispositius digitals, a poder crear aquesta lletra nostra amb tot el material que puguem fer amb aquesta lletra que ens representa com a escola. En quant a la manera de treballar el traç, en quant a la manera de treballar aquest inici, ho han comentat també, no? Ara, infantil, I3 i 4, i 4 i 5 bàsicament, no es treballa amb lletra minúscula com potser treballar, o com vam començar a treballar l'Adelina amb aquell P4, no? Es treballa amb la lletra de pal, amb la lletra majúscula. Nosaltres al centre ara la lletra Guillem la presentem a I5, només presentada, la comencem a treballar a partir de primer, depenent l'estat maduratiu de la canalla, però a primer ja ho fem gairebé tot el que es pot amb lletra Guillem, i la veritat és que molts dels materials que, tot i que han canviat les metodologies, ara més amb autonomia, els racons, els espais de treball diferents, el multinivell de crear molt material diferent, adaptat a cada, potser una mica més personalitzat al màxim que es pot a cadascun de la canalla que hi ha. La base del material és una mica la mateixa, no? Totes les coses que han anat passant per aquí darrere, gairebé totes estan inspirades en aquelles primeres planes, en aquells materials d'inici adaptats una mica al que ara que deia la Montse, que eren com molt repetitius, que hi havia moltes coses seguides, que necessitava gran temps per treballar, i ara tot és molt més, l'atenció és molt més curta, per tant, un exercici molt llarg tampoc te l'estaran aguantant. Per tant, aquestes adaptacions que dèiem són les que hem anat creant a l'escola per poder-ho adaptar amb aquests 4 que hi ha per aquí, per exemple, que estan aquí asseguts, 5 que hi ha vist allà, l'Anna també.
aquí davant, aquí, aquests de segon que estan per aquí, i per allà darrere també n'he vist alguna més petitona. La Dana. La Dana m'ha semblat veure-la per allà també, em sembla que s'ha dormit. Doncs una mica amb això, no? I res, simplement donar també el punt aquest de la pauta, de les 6 línies, de la pauta Montessori, amb la que seguim treballant al traç, no? Aquest cel, aquesta terra, aquest mar, aquesta idea de com pugen i com baixen les lletres, no? I des d'on es comencen, que no sé, bueno, em sembla que ho dèiem tu i jo, o ho deia la Montse, no, la Montse quan era aquí, que ha dit lo de la Rússia, no? Les lletres russes. I una mica aquesta pauta de 6 línies, que sí que és veritat que ho fem servir només en el moment del traç i d'inici en els inicis d'aquest traç, que llavors passem a la pauta habitual de 2, però que sí que ajuden molt en aquest principi del traç, en aquest inicial, que és el moment més important de l'inici de l'escriure. I res, simplement donar pas a la Diana que amb aquesta ajuda o amb aquesta aportació de la lletra ens permetrà tot aquest material que teníem amb lletres que més o menys s'assemblaven, poder-ho acabar de fer amb la lletra que ens toca com a escola. Molt bé. Doncs gràcies, Xevi, gràcies a l'escola per permetre que les famílies estiguem representades també en aquesta taula i gràcies a totes i a tots vosaltres per venir. Jo no sé si podré parlar avui, perquè per mi és molt emocionant estar aquí, perquè tots us ho han dit, que jo soc exalumna de l'escola, per tant jo vaig aprendre a llegir i escriure amb la lletra Guillem i a més vaig tenir el gran privilegi que com que soc força gran, totes elles, n'hi ha aquí, van ser les meves mestres i per tant van ser les creadores de la lletra Guillem les que em van ensenyar a llegir i escriure amb aquesta lletra. Avui em toca estar aquí a la taula com a representant de les famílies i per tant és un privilegi duplicat per mi que la meva filla i tots els seus amics també puguin aprendre a llegir i escriure amb aquesta lletra que a mi tantes coses positives m'ha donat. La junta a la qual jo represento en aquesta taula és una junta relativament jove, fa 1 any i pocs mesos que vam assumir aquest repte i quan ens vam plantejar assumir el repte de formar part d'aquesta junta de l'AFA, un dels principals objectius que ens vam marcar va ser precisament poder tenir aquesta lletra digitalitzada, la lletra Guillem que jo tant m'estimava. Aquesta il·lusió, que en un inici va ser una il·lusió que compartíem amb converses amb membres de la Junta, sobretot amb la Clara, que també la tenim aquí, va ser molt gratificant veure que també era una il·lusió que podíem compartir amb l'equip directiu i amb l'escola. I va ser a partir d'aquell moment que ens vam posar a treballar per poder obtenir aquesta lletra. Les mestres, la Montse i la Dalina i en Josep Tió us han explicat molt clarament els orígens de la lletra. Jo només explicar-vos que elles i ell van ser molt visionaris i molt emprenedors quan van decidir traspassar una lletra que fins a aquell moment s'havia escrit de forma manual i que per tant ens estaven ensenyant a escriure i a llegir amb una lletra que elles escrivien a la pissarra, van decidir traspassar-la a un paper imprès, com us han explicat, perquè així l'escola, els recursos, el material pedagògic que tenien a l'escola també pogués estar amb aquesta lletra Guillem. Jo crec que elles i ells, sense saber-ho, van crear una tipografia corporativa que avui és un tret identitari molt potent de la nostra escola. Aquesta digitalització de la lletra, que també us han explicat breument, només dir-vos que jo crec que es va fer
amb 3 etapes. Una primera etapa que va ser la més dura, que és la que explicava la Montse Canudes, quan es va fer manuscrit, que la Montse deia que només li faltava l'espelma. Aleshores, elles escrivien manualment els textos i aquests textos s'editaven i s'imprimien per part d'Eumo i amb l'ajuda d'en Josep Tió. En una segona etapa d'aquesta digitalització, que també us ho ha explicat una miqueta breument en Xevi, el que vam fer a l'escola és que al créixer molt l'escola i al créixer també el material pedagògic i els recursos en els quals necessitaven aquesta lletra impresa i, per tant, era impossible fer-la manuscrita, es va intentar, es va modificar alguna font que ja existia, com per exemple la Century Gothic. La van modificar i van intentar, de forma, jo crec, molt encertada, donar a aquesta lletra els trets més característics de la lletra Guillem, que havien escrit, en aquest cas, la Montse. Aquesta forma de digitalització certament donava alguns problemes d'espaiat a l'hora d'imprimir, a l'hora de llegir, i finalment jo crec que a la tercera etapa ens vam decidir, escola i AFA, per la il·lusió que ens feia tots plegats, de redibuixar digitalment des de zero aquesta lletra. Per fer això, evidentment, vam buscar l'ajuda d'un professional i, per tant, va ser un tipògraf qui es va encarregar. Això és una mostra de la pàgina web del tipògraf on hi ha la lletra. El tipògraf va ser el que es va encarregar de reunir-se amb les mestres i les mestres li van mostrar el traç de la lletra, li van manuscriure i ell la va redibuixar digitalment des de zero. I això és el que ens ha permès avui en dia tenir i mostrar-vos aquesta lletra pròpia de l'escola que ara sí, que es troba ben digitalitzada i per tant ens permet utilitzar-la tant de forma manual com de forma digital de forma correcta. Jo crec que la presentació d'avui i l'obtenció de la tipografia o de la lletra Guillem és la culminació d'un procés, permeteu-me que us digui, molt bonic, que van iniciar totes elles, i per aquí al públic també n'hi ha, i que hem volgut, les famílies, que sigui el regal, jo crec, més bonic que li podíem fer a l'escola en el seu 50è aniversari. Perquè entenem que no només, insisteixo, és un tret identitari molt potent del Guillem, sinó que personalment penso que és una eina pedagògica molt útil i que espero que altres infants, altres mestres i altres centres també se'n puguin beneficiar. Finalment, permeteu-me molt ràpidament que faci uns agraïments molt curtets a en Jordi Embodes, que és el tipògraf, que ens ha fet la lletra, perquè crec que ha sigut molt fidel a la lletra originària, a la lletra Guillem, i crec que l'ha sapigut traduir molt bé de forma digital. A la Coral, perquè amb els seus coneixements ens ha fet d'enllaç entre el tipògraf, l'escola, la comissió del 50è aniversari i l'AFA. A la Junta de l'AFA, per creure en la bogeria de la Diana d'apostar pel projecte de la lletra Guillem, i a les famílies, sobretot a les famílies de l'escola, per creure fermament en aquest projecte, per apostar en aquest projecte i per creure que la millor metodologia per ensenyar als nostres fills la lectoescriptura és amb la lletra que jo tant m'estimo, que és la lletra Guillem. I ara... Parles tu? Ara dono pas a la Vicky. Ella és la coordinadora de la comissió del 50è aniversari i jo crec que ella es mereix també un agraïment públic molt important, perquè gràcies
al seu treball infatigable i també a la seva ferma creença en aquesta lletra, avui es pot fer aquest acte i avui l'escola disposa de la lletra Guillem. Gràcies, Diana, però penso que ha estat una feina de tots. Hem treballat en xarxa, vull dir que ens hi hem implicat molt tots i sobretot amb el tema aquest de la lletra. I ara que ja porto uns quants anys al Guillem, penso que també jo ja m'identifico molt amb la lletra Guillem. Moltes gràcies a tots i totes per les vostres aportacions, perquè em sembla que s'ha fet una radiografia molt clara d'on va sorgir la lletra, de com es va idear, de com es van crear tots els textos, els materials que es van utilitzar, de com es va poder arribar a que la lletra Guillem anés a impremta, sorgint amb el naixement dels llibres d'en Pau i la Laia, i també de veure com en el moment en què ens trobem ara i dels avenços que hem fet, sobretot ara que ja disposem de la tipografia i que ens permetrà refer molts dels materials que tenim i crear tots els materials nous ja amb aquesta nova tipografia. I suposo que us heu fixat també que aquesta tipografia no només hi ha la lletra normal, sinó que també hi ha la possibilitat de fer-la dins de la pauta, aquesta que us hem ensenyat del cel, terra, mar, amb el traç normal i també amb el traç de punts, que en el moment de començar a fer les lletres, del traç de les lletres, d'iniciar-se en el traç de les lletres, doncs penso que és un moment que és molt important poder comptar amb aquesta tipografia, perquè facilita molt tot l'aprenentatge de la lectoescriptura. Perquè, en definitiva, jo penso que una de les característiques més importants de la lletra Guillem, que ja s'ha dit, ho ha dit la Dalina, també ho ha dit en Xevi, és que és una lletra totalment inclusiva, una lletra que és una lletra per tothom i que llima les diferències entre els nens que puguin tenir alguna dificultat i els que no. I per mi penso, per mi i per tots els que estem aquí, doncs això és una cosa molt important. I espero que hagueu gaudit de l'experiència i no sé, us deixo amb la Pilarí, no sé què vols fer amb els dibuixos aquests que ha fet. Aquí he tingut un suggeriment perquè m'han dit que hi ha 5 nens. Doncs un per cada nen dels que han vingut. Aquest l'has comptat, Pilarín? L'has comptat, aquest? Aquest no l'he... No, però em sembla que n'hi ha 5, Escolta, però ho farem. Jo donaré, aviam, una pata d'enciam ben amanida. Són 5. Falta un. Dos. Una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida, amb oli i sal. T'ha tocat? Però ho farem després. Te'l farem arribar igual que els teus companys. Te'l tindràs, Si vols, en marques el meu fill, que és més fàcil de fer-li arribar. Si vols li donem... Què et sembla? Ho fem així? Jo te'l faré arribar. Vinga. Terri per tu. Ja està. Sí. Mentre es fa la foto, hi ha la Sacri que vol explicar una cosa i ens ha demanat... La Sacri és una exalumna de l'escola? Ai, exalumna. Bueno, ojalà, però bueno, ja està, ja puc. Bueno, mireu, jo volia explicar perquè està molt relacionat amb això. Tinc 2 nets que viuen a Barcelona. La meva filla és una exalumna de l'escola i tal. En el moment que estan en edat de
de l'escola, em va dir, per què no m'ajudes a buscar una escola i tal. Buscava ella una escola a Barcelona que s'hi semblés molt al Guillem. I vam córrer bastant amunt i avall, però ella teníem unes característiques, que fos del barri, que fos una escola pública. Total, que després de córrer molt la vam trobar. Vam trobar una escola que se'n diu Baldiri Reixac, una escola pública que està dintre del Parc Güell. Aquests nens van entrar, estan fent P4 i ara no fa pas gaire la seva mare estava en un congrés, hi havia una reunió i em va dir, fa res d'anar a la reunió de l'escola? I vaig anar jo, l'àvia. Vam parlar de que estaven a P4 i que començarien de fer els noms de cada nen, ara aquest trimestre, amb lletra majúscula i que farien servir la lletra Guillem. I clar, jo vaig quedar, de pasta de cacuet. Sí, no, jo no vaig dir res, vaig pensar, ostres, la reunió allà, la gent demanava, i aquesta lletra, doncs, les mestres, bàsicament van explicar una mica, un 10% del que hem dit aquí. Doncs que era una lletra molt neta, molt fàcil de fer, de començar a fer, i al final em va passar una mica el que ara vaig pensar, jo parlo, no? I llavors vaig parlar que aquesta lletra, jo sabia els seus inicis, que jo tenia a casa un dossier que deia escriure sense lligams i ja m'he embolicat perquè aquesta gent, sobretot l'AFA, aquests, estan superengrescats i que tenen moltes ganes. De fet, és una escola que jo crec que dintre de Barcelona n'hi ha poquíssimes. Està dintre ben bé. De fet, quan el senyor Aragonès fa alguna sortida per la tele, si us hi fixeu, sempre surt la bugambília que hi ha al Baldiri Reixac. O sigui que... Que d'aquí 100 anys encara visqui la lletra Guillem.